Una de les coses més boniques del món és la fantasia. Gràcies a ella, xiquets i majors poden somiar i imaginar coses meravelloses que els fan il·lusionar-se, encara que només siga per uns instants. Us contaré una història. Us contaré la història d'Adriana en Nadal. Doncs veure, en una nit freda, la més llarga de l'any, la ciutat es prepara per a les seues compres de Nadal. Amb moltes botigues es disposen per a vendre moltes coses. Figuretes de Belén, decoracions per a l'arbre de Nadal, abets, caramels i dolços per a regalar. Però enguany Adriana va descobrir una botiga que sempre va estar i que li va passar desapercebuda tots els anys, sense un gran aparador en el qual hi havia una escala infinita cap al cel, on només deia en el cartell: posa una moneda i els teus somnis es faran realitat. Adriana es va sorprendre i va dir: uau, amb sols una moneda podré fer realitat els meus somnis. I li va preguntar al venedor, que era molt major: senyor, senyor, és veritat que aquesta escala farà que complisca tots els meus somnis? El senyor major li va dir: tot depèn de la teua llum interior, filla meua. Per aconseguir els teus somnis, has d'escalar fins a molt alt i tirar la moneda a l'estrella que trobaràs al final de l'escala. No puc esperar! Vull realitzar un dels meus somnis. Vull ser descobridora. Adriana es va decidir, encara que tenia por en veure l'escala tan alta, i es va proposar a pujar-la. En el moment de pujar el primer escaló, tot al seu voltant va començar a il·luminar-se amb llums, estels de colors, i va aparèixer en unes ruïnes en la jungla, on va descobrir un antic palau que ningú més el va trobar. Seré una gran descobridora, molt coneguda, i passaré la història. En aquell moment, aparegué un tigre i li digué a Adriana: estàs segura que vols ser descobridora? Això té un preu. Vindrà molta gent i s'emportaran tots els tresors, i ja no podré viure en llibertat. Adriana es va posar a pensar i va dir: tens raó. És una llàstima que aquest joc màgic es faça malbé. Ja no vull ser descobridora, vull ser cantant i omplir escenaris. Adriana torna a l'escala i va començar a pujar, quan una altra vegada el seu entorn va començar a il·luminar-se amb llums i estels de colors. I va aparèixer en un escenari grandíssim, ple de llums, públic i altaveus, on rebia molts casos de molts fotògrafs que li feien fotos. Eixien totes les portades dels diaris con la millor xiqueta cantant del món. Per tot el planeta, fent concerts i donant autògrafs. Però, Batxa, ja no tinc temps per a jugar i estar amb la meva família. Ai, quant trobo a faltar a mon pare, a ma mare i els meus germans. Crec que no vull ser cantant. I si poguera ser pastissera? Uf, m'encanten els pastissos en Nadal. El torró, el massapà, les rosquilles. Sí! Vull ser pastissera! Adriana torna a l'escala i va tornar a pujar-se en ella. De sobte, va aparèixer en una casa de xocolata plena de caramels i dolços
i va exclamar. Ara sí, prepararé els millors pastissos del món. Així els vendré i podré viure molt bé tota la vida. Adrián es va posar a la cena i començar a fer pastissos i dolços que ja no li cabien a la casa de xocolata, la qual estava a punt d'esclatar. Vaja, estic fent pastissos. Soc la millor pastissera, però ningú ve a comprar-los. Què està passant? A més, només he pujat 3 escalons i no he vist cap estrella. Adriana començà a posar-se trista i reflexionar fins que de sobte tot començà a esvair-se i aparegué en el seu llit. Realment ha sigut un somni? O ha sigut realitat? Semblava tot tan real en el meu somni. Tornaré al mercat i us brinaré per mi mateixa. Adriana va tornar al mercat, però no va trobar el lloc de l'escala. El va buscar intensament, però sembla que el seu somni no era tan real com ella pensava. En tornar a la seva casa, va veure el seu pare pujat en una escala, adornant amb llums de Nadal tota la façana, i li va dir... Adriana, vols vindre a ajudar-me a posar aquests llums per a les finestres de la casa? La teua mare i germans estan dins preparant el sofà i no poden ajudar. Clar que sí, pare. Ara t'ajudaré. En pujar per l'escala, Adriana, i arribar al quart escaló, va sentir una força, una energia que es va transformar en una fada de llum que anava il·luminant la façana de la seva casa i va exclamar... Qui ha aconseguit despertar-me? Només pot despertar-me algú que tingui un desig ple de bons sentiments. Oh, fada de la llum, ara sé que eres real i entes el meu somni. Puc ser descobridora, cantant, pastissera, el que vulga. Però ara ja sé com és el meu somni verdader. Ho tinc clar i vull que es faci realitat. Vull també pensar en la resta de persones. Conta'm, Adriana, quin desig vols que faci realitat? Fada de la llum, vull que els somnis de tots els xiquets, les xiquetes i els majors es puguen complir. Vull que es facin realitat els somnis de totes les persones aquest Nadal. En aquell moment, la fada va pujar fins a dalt i es va transformar en bola de llum i començar a baixar suaument, deixant un rastre d'estels al seu pas i així fer realitat els somnis de tots i totes. Aquesta nit, els vostres desitjos es faran realitat!